Jo crec que aquest any ha sigut un èxit total. Hem sigut problemes, circumstàncies que ens han fet que hem canviat un poc el sistema i la manera de fer, però ha sortit bé. La gent que hi ha xerrat molt, ha passat molt bé el temps, hem fet concerts bé, però tot ha sigut bé, el menjar, tot bé. Creieu que és l'avís general? El que hem sentit sí que normalment tothom ha pensat que tothom se l'ha passat bé, no? Crec que l'avís és positiu, molt positiu. A veure si l'any que ve podem fer almenys la mateixa cosa. Pues estem força contents perquè teníem molts inconvenients i havíem de passar per sobre de moltes coses, però vam prendre decisions ràpides i han donat molt bon resultat. Estem molt contents, la gent, totes les persones que hem pogut trobar després estan contentes i nosaltres, vist el resultat, l'any que ve potser serà igual? Potser hi ha forces probabilitats perquè l'any que ve sigui més o menys. Què en penseu d'aquest any? Com s'ha passat? Jo penso que ha estat molt bé i hi ha hagut molta gent. Ens permet incrementar, em sembla, l'autoestima. També saludem la presència dels incondicionals que, malgrat les pors de ser bloquejats a la frontera, van venir aquí, o com fins i tot els de l'IPEC que van agafar cambra a l'hotel per no perdre la manifestació. I d'altra banda, perquè ens permet no solament de manifestar la nostra lluita per la llengua i la cultura catalana, sinó també manifestar per la nostra nació, per la seva existència, i ho vam fer d'una manera molt positiva perquè amb una marxa de torxes, un sopar i un grup musical Yamte Frigi extraordinari, vam poder gaudir tota la nit i a la vegada fer el nostre deure nacional. Personalment l'he trobat molt positiu, malgrat els inconvenients i les coses adverses que vàrem tenir. Trobo que va ser una manifestació molt digna i tots els que hi vàrem participar no crec que hi hagi ningú que tingui un mal record d'aquesta diada, que és positiva i esperem que endavant ho sigui més. Sí, satisfet perquè les coses han anat bé, malgrat els canvis que hem tingut de fer a l'últim moment. Manifestacions del mateix dia. Els canvis que no sabíem ben bé si tot se podria convocar normalment, llavors hem desconvocat per tornar a convocar d'una altra manera i al final hem demostrat que tenia una força de convocatòria per això important, encara que fos en 4 dies i pas fet realment amb les aigües. Sí, ara ve a pensar per l'any que ve com ho fem, intentar de fer-ho millor per tenir més gent i intentar replegar un màxim de persones. Gràcies.